Les millors fotos de plats no tenen el gust de la recepta secreta de la mare. Els vídeos més divertits no contagien tant com les rialles de la petita de la casa. Les millors sèries no són tan apassionants com les anècdotes de l'avi. Et connectem amb qui més t'importa, però no hi ha tecnologia que substitueixi les seves abraçades. Tu i la teva gent. Això és el Nadal. Andorra Telecom.